Benvinguts a Torrent de Festa. Avui tenim un programa molt especial de Moros i Cristians en el que parlarem amb Xavi Santamaria, que és el president de Federació de Moros i Cristians, de totes les novetats d'enguany. I és que enguany les festes tenen alguna que altra novetat i alguna que altra antiguetat. Així que si eres fester de Moros i Cristians i si t'agraden les festes patronals, per favor, no te meneixes perquè este és el teu programa. Benvinguts a Torrent de Festa. Benvinguts de nou al programa de Torrent de Festa. Xavi, què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Com estàs? Tenim ja les festes damunt. Què novetats ens pots contar? Quantes coses n'hi ha, no? Perquè la gent té moltes ganes de festes de Moros i Cristians. Ja portem pràcticament dos mesos de Moros i Cristians i ara sí que sí, bé, te la tenim al final. Ara sí que sí, hem estat totes caps de setmana de festeta i de cachondeo, però ara ja toca ficar-se en sèrio i ficar-se la roba de faena i viure tota la setmana en molta intensitat i en tots els actes que tenim, que són moltíssims. Clar. Bueno, la història també ve per com ha crescut la festa aquests últims anys, no? El fet que s'hagin fet els quartelillos famosos que al principi no se sabia molt bé com gestionar-se i ara pues, pareix que estan donant resultats. Sí, la veritat és que les comparses i filars estan apanyant prou bé i ha entrat un... El censo està pujant de manera significativa i exponencial cada any i enguany estarem al voltant de 2.600, 2.500, 2.500 socis. O sigui que la veritat és que hem pujat prou. Clar que és una molt bona notícia per la gent que diu que, bueno, pues que se quedava molt reduïda i al revés, no? Que cada any el que estem veient és que com està creixent Moros i Cristians i que d'alguna manera, bueno, pues que és una festa oberta a tot el que vulgui. Claro, pensem que Moros i Cristians és una festa integradora, és una festa que obri la porta, obri els carrers per a la gent de Torrent i per a tot el que vulgui vindre a veure Moros i participar en nosaltres. Entonces, aquest element integrador i de sentiment fester pues trenca totes les barreres de qualsevol festa que n'hi ha per ahí. Entonces, per a la gent és molt atractiu. Algú que vol entrar i se li acollix, pues això és el millor del món. Clar. Bueno, pues si te pareix bé, Xavi, anem a fer un repàs de lo que van a ser els actes que tenim en guany. Comencem per el pregó, que tenim un pregó amb convidat de... Bueno, pues ara ja en guany farem l'ofrena, com sempre, a l'església, i després eixirem cap a la torre, perquè en guany, com sempre tenim pregoner o pregonera, en guany ens toca pregoner. I qui podria ser millor que un fester de pro, com és Dani Català, que és el meu predecessor de la presidència de la federació. Entonces crec que estava fora de lloc anar-se'n a buscar a ningú tenint el millor. Clar. Perquè quants anys portes ja de president? Pues este és el setè, bé, en queden dos anyets i mig i ja replegarem, però bueno, si portes ja set, sí. Però bueno, molt bé, ha hagut una evolució, no? Sí, la veritat és que els primers anys van ser durs, també els anys de pandèmia que van coincidir i tal, però ara sí que de veres que anem espentant ahí, anem fent que la gent treballi i bueno, la veritat és que festero fica molt fàcil. Festeros i festeres de Torrent tenen molta energia i moltes ganes de fer coses i de fer-les bé. Entonces, això és molt fàcil. Sí, jo crec que és el que estàs dient, no? Que els festers tenen moltes ganes, tenen molta espenta i de fet se traduïs, per exemple, quan venen els arferes de cada any o els capitans, sempre tenen idees noves, sempre van fora buscant què coses se fan per a veure què poden dur a Torrent. Correcte. Perquè al final, Moros i Cristians és una festa de mitjana edat, en el sentit que ja té més d'uns 30 anys, una cosa així. Sí, no tindrà uns 35, ara, més o menys. I la veritat és que en aquest poc de temps s'ha fet molt gran i a més, l'entrada que fem i l'entradeta infantil, per exemple, pues, també és molt gran. Entonces, el dia del pregó, tornant un poquet als actes, després anirem i pujarem, com sempre, a veure a la Silva Santa Helena, als majors, li farem ahir una xicoteta entradeta, com sempre, i després en baixarem corregues per fer el sopar del fester, que en xaranga, i ahir farem entradetes falses i tal, i la veritat és que molt bé. I després tenim ja el que són els parlaments, no? El dia següent està l'entradeta. L'entradeta infantil. Que enguany ve una novetat, no? Enguany tenim a disposició 1.000 cadires, anem a ficar 1.000 cadires perquè la gent es pugui sentar i veure els xiquets, que ja fa molt de goig veure-los perquè són, bueno, són el futur, però ja ho fan molt bé i te diria que de vegades
millor que vosaltres. Sí, sí, bueno, de fet l'any passat va ser un dels actes que més nombrosos, no? Sí, sí, més gent n'hi ha, veient-ho. Sí, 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 la veritat és que sí. I després tenim els... Bueno, perdona, dime. No, no, vull dir que això, que l'entretenció infantil pues, ha agarrat molta força i llavors anem a recolzar-la i a donar-li un poc més de power perquè fa falta. I... Sí, a més ho mereix i s'ho van guanyar, no? S'ho mereixen, els més xicotes de la festa. I després tenim... El dia següent tenim la conquesta de la torre. Correcte. Per la part cristiana, val? O sigui, per la part mora, i després, als dos dies, perquè per fer-ho i que la gent ho entenga, està la reconquesta cristiana, val? De la torre. I entonces, ahí és quan estan els parlaments, les ambaixades i les trabucades, la pólvora. Clar. Claro, claro. Que a més estaven comentant que vingueren així els representants, els màxims representants en guany, i estàvem molt contents per com estava quedant i xiquillo, que any rere any es millora i es supera, no? Sí, sí, enguany està també molt bé. Sí. L'altre dia vaig estar en un assaig i la veritat és que estan treballant de valent des de l'àrea de teatre. Nat i Gemma estan treballant de manera espectacular i tots els càrrecs i els ambaixadors i fent que participen en, fent la representació, la veritat és que de fet a les 8 tenen assaig, avui, o sigui que... Fantàstic, sí, sí, fantàstic. Sí, sí, sí. Bueno, doncs pues, moltes ganes, jo crec que tot el món esperarà aquestes ambaixades. Sí, va, ara està molt graciós. Que tenen punt de sàtira d'actualitat torrentina, no? Són molt diferents a altres pobles, a altres poblacions per això, perquè tenen el seu puntet de sàtira i d'ironia que li dona, això li dona valor. I després, bueno, tenim l'entrada que un any ve en una altra novetat, antiguitat. Per això, bueno, sí, se retrobem... Tirem un poquet darrere en els anys i tornarem a veure el carrer del convent i en recte davant de la, passarem per davant de la torre com es feia antigament i eliminem aquesta volta a la torre perquè així no ho han volgut de festers. Entonces, era una de les propostes que feren en festers algunes comparses o filades perquè pensen que s'acurtarà el temps, no? El temps de l'entrada. Sí, jo crec que és de veres que la idea inicial de pegar la volta a la torre, tot el món està també, bueno, hi ha gent que no, però molta gent, per exemple, sí que estava a favor de fer aquesta volta perquè, bueno, pues donava més d'empaque o més d'empaque d'espectacularitat, no? El pegar la volta a la torre. I tenia més sentit perquè, claro, clar, en tots els pobles munten el castell de madera pa donar-hi la volta, sí, i nosaltres tenim la torre, vull dir, és que era... Però bueno... Igual d'així uns anys tornem a pegar la volta. Això exacte, és... o sea, però bueno, s'ha provat estos anys, però que siga, pues, s'ha canviat altra volta i ja veurem què passa. I ja veurem guany. I començarem mitja hora abans. Mitja hora començarem abans. A les 7:30. A les 7 està l'entrada de bandes, val? Que farem allà a la torre, i després, a continuació, ja l'entrada a les 7:30. A veure si aconseguim anar un poc més lleugerets en guany, que jo crec que sí, i... Estan fent-se també reunions en els caporals i en la gent que ells no va dirigint a les seues esquadres per tal d'unificar un poc de criteris i que, bueno, pues que n'hi hagi una homogeneïtat en l'entrada. Ja, que no se faci massa llarg ni no es que... No se faci tallons, que clar. Tu saps que al final el que fa de caporal li agrada pues, lluir-se, no? Claro, claro, claro. I li agrada pues, que el vegin i tal. Però bueno, que tot això és compatible en no fer tallons, vull dir... Sí, sí, no està renyit en lluir... Se poden lluir i controlar la seva quadra i controlar el que està passant davant, vull dir que això és el que significa ser un bon caporal, saps? No oblidar-se del que té davant ni darrere, però... El bon caporal se notava quan feien la volta, perquè era el que sabia girar... Clar, exacte. Ara sí tots van a saber, perquè... Ara sí tots... Si ja damunt d'anar recte, fas tall, ja, t'haurien d'eliminar el caporal, no? Malament, malament. Sí, sí. En guany hauria d'haver un xurà de caporal. Hauria de fer ahí un element sancionador. Què t'anava a dir? Ah, sí, mira, n'hi ha alguns actes que pareixen actes menors, perquè a la millor estan integrats dins de la festa, com estaves dient, l'entrada de bandes, no? Clar. Que és una cosa espectacular. És molt bonic. I, sin embargo, perquè precisament està tan pegat a l'entrada, a vegades no lluís tot el que diria, no? Clar, és que a banda també és relativament nova. Claro. La ficarem quan entrarem el mandat passat i pues, la gent no ho sap. Claro, no s'ha fet encara una que... Clar, entonces ahí, als peus de la torre, totes les bandes tocant, és algo molt bonic. Sí, sí, ja recordo que l'any passat molta gent va comentar que s'ho havia trobat, com que diu, i que havia flipat, no? Entonces, que lo que n'hi ha que pues, promocionar-ho. Claro, i a més tenim ahí el millor director que podem tindre, Berni, que és un supercrack. Bueno, i a més que fora de lo que és la setmana de festes, Bernardo Bona ha fet una masterclass, no? Sí, va fer este dijous
al Saló d'Actes de l'Ajuntament. Estem convocats, qui vulgui, esteu tots convidats, per saber un poquet, una masterclass o una espècie de... per veure d'on venen les marxes mores, com varen sorgir i tot, i les cristianes, clar, quan parlem de mores cristians. Sí, sí. I veure com, i un poquet, pues, que entendre la música, entendre per què aquest tipus de música, vull dir, va estar superentretingut i va estar superbé. I este dijous a on? En la Casa de la Cultura. En el Saló d'Actes. En el Saló d'Actes d'Ajuntament. L'Ajuntament. Molt bé, bueno, pues el món que m'ho està veient, pues que s'ho apunte. Sí, sí, això és bonic de veure. Bernardo Mora, a banda de dirigir a tot el món en l'entradeta de bandes, no? I té una sensibilitat especial, sí. Sí, sí, és un fenomen. Ja havia fet, si no m'equivoco, que fa una masterclass fa poc, no? Sí, crec que ha fet, no sé si per a Setmana Santa o per a Falles, o també de l'estil. I així sí que l'ha fet en la Casa de la Cultura. Sí, sí, això és la Casa de la Cultura. Correcte, correcte. Doncs, en fi, que tot això suma a la festa i fa que la festa siga més gran i siga més bonica i bueno, que cada vegada entenguem millor la música, entenguem millor la pólvora, entenguem millor pues, esta festa que claro. És espectacular. I a més que és de les més antigues de la Comunitat Valenciana, si no la més antiga, perquè sí. L'altre dia estàvem... estava jo investigant a veure de quin any era i tal, i n'hi han escrits del 1300, sí, 1400, sí, en Alcoi, sí. Ja se feien eixes xivetes representacions de la que havia sigut la Reconquesta. Claro. I, bueno, pues allà ho tenim, no? Claro, claro, per això t'he dit que és una festa que té tot el simbolisme, que té tota la història darrere i que ens parla de veritat, ens diu el que ha passat, el que va passar i el que va passar. Claro, claro. Saps? Encara que, al final, els cristians... sempre reconquesten la torre, però també n'hi ha que dir, i això és una satisfacció meua, que la torre és mora. Jo soc mora, la torre és mora, i entonces és un referent molt important. Això ho tenim ahí, no? Així. Correcte. Bueno, i com a president de federació, això ja és una cosa més teua, si tens que anar a molts puestos, perquè també no eres el president de federació de molts cristians, que ho eres per supost, però que també això comporta un poquito fer d'ambaixador, no? De la sí, festa bueno, al final, a les diferents localitats. Al final tenim que anar per ahí i ens conviden a molts puestos on anem i bueno, pues tractem d'anar a tot el que podem. Però, claro, al final, bueno, esta setmana ja és intocable, ja no, jo d'ací ja no puc eixir. Claro, claro. Però inclús en la setmana festa nostra també pues, visites a totes les comparses i filaes i a tot el que fan, sí, lluny, sí. A Granar... Però, i acollirà, suposo, també, no? A gent d'altres localitats que venen precisament a veure la de Torrent. I sempre convidem a totes les poblacions festeres perquè vinguin a la tribuna a veure i a gaudir de la festa de Torrent. Que bueno, que s'ha fet molt gran i és molt espectacular. És molt espectacular. Jo tinc molts amics d'Ontinyent i tal i me diuen que, ojo, l'entrada de Torrent, perquè diuen que l'espai és molt espectacular... que moltes esquadres porten traig especial, claro. Que a país li crida molt l'atenció. Claro. Allí, per exemple, pues, va molt en lo que seria el traig oficial, que és una cosa pues, més el que duem en el pregó, i només hi ha una esquadra que porta traig especial, i així és, nosaltres, a la bèstia. Tots, així, quasi tots portem, hi va tres o quatre, però sí, bueno, però és que també, pues, al final és una vegada l'any, nosaltres no portem tota la vida, clar. Ells, allà en Ontinyent també tenen molta tradició i la veritat jo no me perc ninguna en Ontinyent. O sigui que vull dir-te que sí, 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 és una de les grans. Bueno, pues, jo crec que hem parlat de tot, bueno, faltaria l'últim acte, que és el dia de la professor. Sí, però bueno, la professor ja s'encarrega... Que la professor és patrons, no? Sí, la cofradia s'encarrega de tot. Nosaltres claro, simplement claro. Acompanyem, els acompanyem i ja està. Que serà el típic, no? Bueno, el clàssic de Sant Patrons, que és així per darrere. Per darrere, o la volteta, sí. Pràcticament. Sí, sí, sí. Comen pa cavalls. Minu vàlido pa cavalls i ja està, sí. La veritat molt és bé, que... Bueno, però bueno, bé, això ja t'he dit que això ho organitzen ells i perfecte. Sí, bueno, zero novedades. Zero novedades, era això, zero novedades. Molt bé, bueno, pues ja bé, jo crec que hem parlat de tot. No sé si hi ha alguna cosa que vull destacar, alguna coseta que... No, bueno, jo l'únic que dic és que a la gent que visca al carrer i que visca les festes, que són úniques i que les festes de molts cristians són l'eix vertebrador de les festes patronals de Torrent. Clar. Som la guia, no? Som la guia, som el que li dona empaque i força a les festes patronals. Entonces... pues que millor que tindre una festa com esta al teu poble i poder eixir a gaudir-la. Per supost. Bueno, i que la gent pot participar també en les revelades, no? Les verbenes que tenim. Quins dies són? Tenim dos verbenes, que són el 25 i el 27, val?
I, bueno, pues ahí a disfrutar a tope. A disfrutar i a reventar la paleta. I està tot el món convidat i endavant. Pues moltíssimes gràcies, Xavi, per vindre esta vesprada, per parlar de tota la festa que tenim per davant. I ens veiem en la Setmana de Moros. Ens veiem en la Setmana de Moros, clar que sí. Molt bé, i moltíssimes gràcies a vosaltres i ens veiem en el pròxim programa.